Hola, bona nit. Quan són les 8 i 5 minuts, encetem un dilluns més el vostre programa d'esports aquí, a Ràdio Roda. Això és A Ratlla de Gol. Des d'ara mateix i fins a les 9 del vespre, us farem un repàs del més destacat del cap de setmana esportiu. Salutacions, doncs, de qui us farà costat durant aquesta hora. El control de so, en Ramon Vilà, i qui us parla, Dani Orqués. Comencem, doncs, repassant els titulars de la setmana. Avui volem saber la valoració de la Lliga 98-99 aconseguida per al Futbol Club Barcelona i saber més d'aquesta temporada triomfal barcelonista, de la veu de persones que estimen aquest club. Els enganys, doncs la sort en tou esquiva, moltes coses han passat, quasi sempre inexplicables, però avui tot ha canviat. Som campions, que visca el Barça. I seguint amb musiquetes de fa temps, però quan passen 21 minuts de les 8 del vespre, jo també volia posar una veu femenina i barcelonista 100%. Ella també és una rodenca. Ella es diu Maria Hilària i la tenim a l'altre cantó del fil telefònic per parlar una miqueta de lo que ha estat aquesta temporada. Bona tarda, Maria Hilària. Bona tarda, maco. Estic a Andalusia. Estàs a Andalusia. Ah, Déu-n'hi-do. Sí. T'hem trobat a Andalusia. Sí, estic a Jaén. Molt bé, Maria Hilària. Ja sortiré cap a Roda. Molt bé, t'esperem, doncs. Bueno, molt bé, maco, digues. Escolta'm una cosa. Mira, estem fent una miqueta la valoració de lo que ha donat de si aquesta temporada. Sí. T'hem vist amb alguna portada de diari, t'hem vist pel Canal 33. Sí. Jo he pensat, la Maria Hilària no podia fallar en el programa d'avui. Molt bé, moltes gràcies perquè us heu recordat de mi. Maria Hilària, quina valoració em faries tu d'aquest Barça d'aquesta temporada 98-99? Pues jo en principi la trobo bé, bé, per la senzilla raó doncs, de que tampoc podem ser egoistes i voler-ho guanyar tot. Bueno, jo precisament dijous passat vaig estar als vestuaris amb els jugadors, vaig estar parlant amb en Van Gaal al seu despatx, em va rebre, em va donar la seva samarreta, jo, per sort o per desgràcia, pues, tinc la sort o la desgràcia, perquè hi ha molts que, pues, contraris a que jo sigui o vagi o parli amb en Van Gaal o cridi o d'això, però bueno, pues, a mi me da igual, perquè em dona alegria doncs, veure que aquest home pues, va fent tot el que pot. I vull dir, pues, jo ho trobo molt bé. Maria, podem dir que ets dels que admiren Van Gaal, tu, no? Mare? Ets de les persones que admiren Van Gaal com a entrenador i com a persona, sí, no? Pues jo sí, perquè en principi doncs, abans hi havia incluït. També li va costar molt de guanyar. Jo me'n recordo que hasta a la ràdio, pues, amb Luis de l'Olmo mateix, pues, sortien xistes perquè se li desmadraven als jugadors. I en Romario mateix arribava esllumat l'any demà als entrenaments, arribaven tard. I aquest home què passa? Pues que és una mica dictador perquè pues que per governar una pandilla pues, a sis de nois que d'això pues, ha de ser un poquitín dictador. Jo crec que, pues, que ho està fent bastant bé. Tot i així, Maria, hem de dir que el Barça els han sopegat una miqueta, tret en Giovanni, doncs, que ja sembla que se n'anirà. Els altres els han sopegat de sud-americans, perquè déu-n'hi-do el que es porten, no? Oh, i tant. Jo sí que estic contenta i veig que funcionen bastant bé i, bueno, mira, hi ha dies que els tenen més bons i dies més dolents com els altres equips, perquè d'altres equips també es gasten moltes peles. I vull dir, pues mira, hem guanyat la Lliga, tots no podem guanyar-ho. No, i tant. En quant al fet de que els catalans potser no puguin, o la gent de la cantera no hagi tingut peu a poder jugar a la Lliga, què et sembla, Maria? Bé, mira, jo, francament, jo m'agrada, esclar, com a espanyola, doncs, que juguessin els espanyols, els catalans, espanyols, els que siguin. Però, vaja, mira, jo per sort o per desgràcia he anat molt a l'estranger. Jo he tingut el meu negoci i he tingut de sortir a fora també a guanyar-me les garrofes. Què passa? Que els espanyols estem molt acostumats a que aquí me les traguem totes, saps? Aleshores, jo pues, veig bé doncs, que ja que som europeus, pues, que sapiguem anar pel món i que sapiguem el mateix que fan els altres venir aquí, perquè també deixen les seves famílies, deixen les seves cases, pues, que nosaltres demostrem a fora que també som bons i que també valem. Perquè jo m'he anat he tingut negoci i m'he anat també a competir amb els altres a Itàlia, a Alemanya i allà on t'ha convingut. I no m'ha fet por.
Vull dir que tampoc em puc espantar, pues si jo no tinc feina aquí, pues anar-me'n amb un altre puesto a guanyar-me les garrofes. Perquè precisament jo sempre dic, he nascut a Andalusia, les dents m'han nascut a Andalusia i aquí les foto servir a Catalunya. Vull dir no podem ser tampoc tan egoistes. No, i tant. És cert, i cadascú també s'ha de guanyar el lloc. Pues és clar que sí, no sé com som. Vull dir, jo m'està bé tothom. I vull dir que jo he parlat amb aquest home i precisament he parlat amb Geni Alfons i tinc fotos amb ell, amb en Nicolau Casals, i és una bellíssima persona aquest home. Mm-hmm. El que passa és que, clar, l'aspecte i el no sortir allà a donar la cara, perquè jo li vaig dir, dic, miri, l'única que l'aprecia aquí sóc jo. I vostè ha de sortir més de la garita, que jo li dic la garita. Mm-hmm. Dic que ha de sortir més, dic, i veurà com es farà amb la gent, perquè, és clar, aquí a Espanya volem un altre tipus d'entrenadors, un altre tipus de que es doni la cara, que no es quedi tancat allà escrivint, que surti amb alegria, perquè jo el dia que em va fer els dos petons em va dir, diu, es que mi mujer que si tiene celos, digo, bueno, tu mujer tiene celos, tú eres una persona pública, y pues yo lo siento, digo, pero tú tienes que ganarte el público como te lo tienes que ganar, digo, y punto. Sí, y el hombre pues ho va comprenent i veig que pues jo crec que es anirà adaptant bé a... Molt bé, correcte. Maria, per acabar, potser, què li diries a l'aficionat barcelonista de cara a la temporada que ve amb tot el que se'ns ve? Que podin anar amb en Gal, perquè val més un boig conegut que un savi per conèixer, perquè llavors tornarem a estar igual i tornarem a estar un any o dos, pues que si aquest va bé, que si l'altre no va bé, que si aquest l'acoplen, que si no l'acoplen. El que no podem és fotre tants canvis. Jo, a la meva opinió, petita opinió. No, però què queda? Vull dir, jo no soc ni m'hi entenc de futbol, cuidado, que no sé ni quan foten faltes ni res. Perquè és que no m'hi entenc, però amb la part, doncs, de els comentaris que sento i això, pues, em sembla que van alguns bastant desencaminats, m'entens? Vull dir que perfecte. Jo la meva petita opinió, la que puc aportar, és aquesta, pues, que que anem tirant com anem, que jo crec que anem bé. Doncs aquí quedarà, Maria. T'agraeixo molt que haguis compartit aquests minuts a nosaltres des d'aquí Andalusia. Sí. Te desitgem una bona tornada i t'esperem... Mira, pues precisament he anat a la parròquia, he portat ple de ciris, he pregat per tots els de roda, jo no vaig a missa, però crec molt en Déu, he portat molts de ciris, m'han beneït el cotxe i penso arribar molt, molt bé aquí, a que em torneu a veure i torneu a donar una mica de guerra, perquè jo... sóc una mica un esprit de contradicció. Però, i que us estimo molt a tots. Correcte, igualment, t'ho compartim. Vale, maco. Una forta abraçada, Maria. Igualment, fins aviat. Maco, una abraçada per tot i per tot roda. Gràcies. Au, adiós, maco. Adiós, Dani, adiós.